Els aparadors de la delegació del Vallès Oriental del Col·legi d'Aparelladors de Barcelona hi ha exposades maquetes en 3D de petites vivendes decorades. Són els projectes dels alumnes de tercer d'ESO de l'Institut La Vall d'Altenes, que han realitzat a l'assignatura de Visuals i Plàstica. Treballant la concepció de l'espai des de tendències arquitectòniques actuals, els alumnes han mostrat tota la seva creativitat elaborant aquestes peces, després de treballar grans arquitectes, com s'ha ja dit, o Kazuyo Jajima. Estem treballant amb diferents estructures, amb diferents materials per crear el que són maquetes tridimensionals. L'objectiu és crear diferents espais amb decoració interior, exterior, espais diàfans, i aquesta incidència contínua que és el llum dintre l'interior, i són espais molt oberts i multifuncionals. Les obres artístiques dels alumnes s'exposen a l'entrada de l'institut, i va ser justament el que va cridar l'atenció de Josep Lluís Sala, delegat del Vallès Oriental i vocal del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes, Tècnics i Enginyers d'Edificacions de Barcelona. Veient el talent que tenien els alumnes, va proposar crear un conveni entre l'institut i la delegació perquè aquesta fos l'espai on els alumnes poguessin exposar els seus treballs relacionats amb l'àmbit dels edificis i construccions d'espais. Nosaltres fem exposicions de tant en quant, no? Itinerants, i una bona iniciativa era pues, mostrar aquest art que fan els alumnes i exposar-lo aquí, a l'aparador de la delegació. Hem signat un conveni en el qual doncs, hi ha aquest compromís, diguéssim, de tenir les obres dels alumnes aquí exposats i d'anar retroalimentant, diguéssim, amb obres d'art noves a mesura que en vagin fent de la temàtica nostra, diguéssim. Un conveni que permet a la delegació del Vallès Oriental posar color als seus aparadors i als alumnes exposar les seves obres en un espai professional especialitzat. Una col·laboració que es pretén mantenir en el futur per tal de crear relacions creatives bidireccionals.